L'Associació Excursionista Cabirols de Roses ha celebrat avui una nova edició de la pujada patriòtica al Pic de l'Àliga, caminada que aquesta entitat organitza des del 1994 per celebrar la Diada Nacional de Catalunya, activitat que des de fa 5 anys es veu obligada a dur a terme un seguit de canvis perquè les persones que prenen part tinguin temps també de participar a les mobilitzacions organitzades per l'ANC i Òmnium Cultural. Bé, les manifestacions de l'ANC ens condicionen amb l'activitat. Lògicament hem canviat el dia de les pujades i bueno, els recorreguts, però hem fet hasta la pujada amb tren, l'aproximació amb cotxes, però el nostre és fer-ho a peu. I mira, si la podem fer el dia de la diada, estupendo, però és que tampoc podem estar-nos sempre adaptant a altres condicionants, perquè la gent igualment resta, tria una activitat i les dues, poca gent la segueix. La principal novetat d'aquesta caminada reivindicativa ha estat el canvi del seu recorregut. En comptes de seguir l'itinerari habitual per la muntanya dels Grecs, enguany s'ha optat per un recorregut recuperat fa relativament poc per un veí del municipi, conegut com el camí del Mas de l'Alzeda. El camí d'aquest del Mas de l'Alzeda és un camí que varen fer els de la Telefònica als anys 60, quan varen posar els cables a Cadaqués, de primer Roses després a Cadaqués. I aquest camí que ara hem recuperat passa pel Corre de l'Alzeda, és un camí molt planer, molt suau, i no queda tan cansat amb els repatjons aquests que són molt sobtes. Amb aquest canvi s'ha guanyat mitja hora de temps per pujar aquesta muntanya de 462 metres d'altura i mitja hora per baixar-la. Això ha possibilitat que la cinquantena de persones que hi han participat hagin tingut temps de fer aquesta caminada que enguany arribava a la seva 22a edició i desplaçar-se també fins a Salt per participar a les mobilitzacions de l'ANC i Òmnium Cultural.